Aquests dies hem posat l'accent sobre l'intent del cop d'estat ahir mateix, sobre la cultura, sobre el malbaratament dels pressupostos en temps dels governs conservadors i avui vull posar el focus sobre l'exemple més evident de política megalòmana viscuda al nostre país. Tan sols convé recordar l'edifici espectacular de la Ciutat de les Arts i de les Ciències, el teatre de l'òpera excessiu, l'oceanogràfic sobredimensionat, un àgora hiversemblant, la ciutat de la llum d'Alacant, l'aeroport de l'Abuelito, el parc temàtic Terra Mítica, la ciutat de les vacances a les costes de la Plana, el circuit urbà de Fórmula 1 i segurament que en deixa més d'un. Aquestes obres, vistes amb perspectiva temporal, han generat una despesa immensa i un deute monstruós que encara pesa com una llosa sobre les finances de la Generalitat.